porque se titula Abby. O nome da cat de pera se n'anava passejar, colocando na altura somera, tirando as causas de terreira para poda no trabalhar. Descorral de cat blanquer, da esterreira do bom Jesus, vava por um barcoquê que agoitava na esterreira onde se usou o barcão de luz. Ningú per allà passava, estava l'home tot sol, sols un altre que contava la somera que estava girada cap en el sol. Dalt la somera s'alçar, de puntes dret com un fus, per por el dos arribar i ja has partit a menjar el corcom més madurs. I quan l'home se tapia, digué d'aquesta manera, Jesús, si qualcú volia, quin esclat jo pegaria si d'erri a la somera. Tot d'una que va sentir aquell erri a la somera, en seguida va partir i aquell pobre que va allí va caure tan llarg com era. Un poblet de la Ribera, ocult, tranquil i callat, fent que no està a la vorera, veu la blanca sabonera del mar blau que té al costat. Un poblet de gent honrada, son que rió nomenat, que en tota l'illa daurada mai ha trobat una mirada poble més ben situat. A ell me referiré en so xiste començat d'un vicari que hi hagué que un dematí partigué en so tren cap a ciutat. Quan la ciutat va arribar, ses feines tenien arreglades i a morir de caminar a veure el bisbe va anar partint per ses enramades. El bisbe, per més o no, el volgué tenir a dinar. Li va dar arròs amb capó, pilotilles de ciuró, cal flori i bacallà. Tot d'una que hagué dinat, el pobre carrioner, un tal de ball patigué que segons a mi digué estava tot regirat. Feien seu ventre un renou igual d'una tempestat, bremolava com un bou i que en sa ja de sofrir prou digué d'anar a s'excusar. Tan bon retret tenia el bisbe nostre senyor que davall s'aposta hi havia una esponja que servia de magnífic fregador. Tot d'una que hi ha acabat, s'esponja funciona, que estava electricitat, començar a zitzat, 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 estoy lluent, li va deixar. Prompt de tractar de partir, el bisbe el va acompanyar i la darrera li va dir que faria bo anar-hi el dissabte a confirmar. Tot el sang que a mi passava, aquell pobre home pensant a veure com s'arreglava per rebre el bisbe si anava el qual l'estava esperant. Arròs, fideus, estofats en tenia per dar-li, però aquell excusat tan modern i arreglat no el podia servir. Tot d'una que hi havia arribat va consultar l'escolar, el qual contestava aviat que tal classe d'excusat era molt bon inventar. Però el divendres d'arribar, tingueren junta tots dos i cap d'ells va saber inventar una esponja per fritar amb un moviment veloç. El vicari, a la fi, de tot se fa sa punyeta i l'escolar li va dir, tu vine demà de matí d'un poal i granereta. Tu dins el clot entraràs amb cuit i atenció, dins el poal no hi haràs i en suau, zigzag, zigzag, que ja està acabat el sermó. El dissabte de matí ja estava tot preparat, el poal ple d'aigua amb vi, el pinzell de l'homes fi i l'escolar dins l'escolar. Des de les 10 del matí el senyor Bisbe va arribar tot l'home d'anar a recibir tot el sant que jo puc dir, menys el pobre escolar. Se va posar confirmat, bastant del boteig que hi havia, i un poc antes d'acabar va dir el capellà, un retret, ell no tindria. Li va mostrar l'excusat des de damunt del portal, l'escola anat preparat amb so pinzellet mullat d'aigua dins l'escolar. Quan el bisbe hi acabat, tranquil s'anava aixecat, quan s'escolar preparat començar a xic-xac-xic-xac-xic-xac, tot lluent li va deixar. El bisbe quedà mirat, no ho creia en que mor beato, per tenir-ho assegurat que els tastiaven els forats per com la classe. S'escolar va pensar que no havia acabat, xic-xac-xic-xac-xic-xac, continuar fins que el bisbe va quedar ensonat per un lluent. Què s'havia de pensar? Ses males potes, i menys que entrar a la plaça de Frenllà, el nas li hagués d'enrotar en lloc de plantar carreres. Sa nora bona va dar al bisbe en el vicari per haver sabut inventar una paràpa que fa servici extraordinari. O poble que rioner, que orgullós pots estar, perquè has sabut inventar lo que el bisbe sol no té. Aquest
aquestes són un aplet de Colèbor, Monalet i cançons d'en Sebastià, Nicolau, un senyor que col·laborava en premsa, havia escrit obres de teatre i era un dinamitzador cultural i un manacor fins que cal, jo, certa, de 10 anys que va morir. Ell és de Sant Macià i a Sant Macià sempre tot les va bé, perquè és un poble que no passa res de nou mai. I aposta, allà a Sant Macià tenien una cavalada que se titula Sempre dut sa bona sort. I comença i diu: si m'escoltau, bona gent, ara vos explicaré que tot sempre me va bé, res mai me va malament. El que ara venc a dir-vos, si és que me vol dir-ho sentir, és que no me'n puc avenir de la sortit tan xambós. Amb el que tenc, me conhort, vist tranquil i descansat, de tu a redeix salat, sempre dut sa bona sort. Tenc salut i tenc dòpecs, tenc manya i tenc delit, tenc tot el que necessit, no he de m'estar res més. Tenc bon cap i bones mans, damunt jo no veig cap tara, tenc un pare i una mare i un cap nostre per estar. Tenc un bon llit per dormir, tenc bànoves cotonades i llavors bermudades per quan m'hagi de vestir. Tenc llençols i tenc coixins, cobertons i coixineres, i tenc dos peus de ribelles i llavors dos comodins. Tenc tres parells de sabates, quatre jocs de calcetins, tres o quatre cordelins i almenys 12 corbades. Tenc un calaix ple de guants i llavors dues queixetes, una tot són camisetes i l'altra tot els són blancs. De tantes coses que hi ha, quasi no sé el que tenc, en tenim molt talent, sempre tenc un bon menjar, tenc fideus, tenc arròs, tota classe de cuinat, per dir-vos la veritat, de carn sempre vaig en gros. Tenc formatge i tenc grossat, olives i sobrassada, sempre sona preparada amb tota classe de guiat. Tenc pollastre i colomí, som el més sortat del món, tenc gaseosa i xifon, vermut, aigua, pinya i vi. Tenc galina per fer brou, tenc cap de ploma i costelles, i llavors tenc més femelles que no té un cap o nou. Quan me'n vaig a passejar, quan que duc bon mudada, sempre hi ha una solada que me volen festejar. Quan me'n vaig passar la mera, tant si colcant com a peu, sempre n'hi ha 9 o 10 que me corren per darrere. Totes me diuen: Tonyet, aquí de Tienet, però, me vol fer un pinçó. Com que jo són tan coiol, les faig anar a peu rosset. Jo les dic: no, l'amor vull fer, perquè no me'n sentim com una. I totes diuen: fem-ne una, Tienet, i t'estimaré. Una glosa les amoll i les dic: deixeu-me anar. Però llavors me volen dar una ferrada pascall. Quan ja les tenc conformades, totes riguent se'n van, i de contentes que estan, me donarien besades. Com que les glosses que faig jo les dic que són monetes, 47.000 punyetes, per què me'n fan d'aquest? Jo les dic que són bebès, igual que un sol resplendent, perquè se guapen, me sent, a totes les agrada més. Totes volen presumir, jo les dic guapes, aposta. Hasta quan som aquí nostre i venen a ser aquí amb mi, com que som tan desesperats. I queden totes xiflades, 40 gotes salades, segons que ho són, de sortat. Molt de pits, són 9 o 10, que no sé que en totes hores, mon pare, tantes nores, primers, aguanta amb un peu. M'assentin a tot moment, tant en sivent com en s'estiu, tothom qui me conec diu: tia, que de pressa tens, és que som tan guapo i fi, que el meu tipo els enlluerna, i fins i tot se taverna, i venen a ser que amb mi. Me paguen una cervesa, totes me diuen: rei meu, no creus que ja fins sap greu de tenir tanta pressa. Me paguen que feien totes, a qualque puro perfumat, no sé com m'he d'arreglar per sacir-les a totes. Depurat ja som pensat de fer una cosa rara, me faré imitar el frare per gaudir de llibertat. Públic, si vos ha agradat, sa festa està acabada, aplaudiu d'una vegada, ratllats que som de sortat.